Què defineix el context mundial en l'actualitat? Un, sense cap mena de dubte, seria l'emergència climàtica i l'altre, les profundes desigualtats socials. La societat avui en dia està més preparada que mai per poder exercir uns canvis globals cap a un món més just, equitatiu i sostenible. Cada vegada hi ha més consciència d'allò que s'ha de canviar. Us vull fer una pregunta, si aquestes preguntes que són universals sobre el que et fa feliç, sobre el que et fa por, si creieu que poden haver-hi respostes universals. Què en penseu vosaltres? Més o menys jo crec que si em pregunten què et fa feliç, no crec que respondríem de la mateixa manera, però jo crec que de fons és el mateix missatge, saps? La família i els altres. El concepte de ciutadania global faria referència a la necessitat de situar-se cada persona en un context que no és un mateix, sinó que és en un context de la pròpia comunitat, de la pròpia ciutat, del propi país, del propi món, entendre la pròpia existència situada en. I, per tant, el context no et pot deixar indiferent. Tens com a finalitat sentir-te bé o bé tens com a finalitat ajudar l'altre abans que sentir-te bé tu. El punt d'enfocament, no? Que pot ser una cosa i l'altra o una cosa o l'altra en funció de com ho veiem. Molt bé, ens queda un grup, veritat? Doncs som-hi, endavant. El pare Roper era el general de la companyia i l'any 73, en el Congrés d'Antics Alumnes de València, va pronunciar una conferència en la que a dins d'aquesta conferència deia que no té sentit concebre l'amor a Déu sense l'amor als altres. Per tant, educar homes i dones per als altres és entendre que l'educació no solament s'acaba en acumular coneixements i capacitacions, sinó que és per alguna cosa, per la transformació del món, un cop tu has assolit aquests coneixements. En la nostra societat, la funció de l'escola hauria de ser contribuir al desenvolupament integral dels nens i les nenes per tal que puguin dur a terme vides amb dignitat, amb sentit, i també contribuir positivament a la millora de la societat i a la resposta dels reptes col·lectius. El propòsit d'educar per la ciutadania global, per les escoles de jesuïtes, suposa un repte apassionant. Dic repte perquè si sempre les escoles han estat aquell lloc on generàvem respostes per les preguntes dels alumnes i demés, ara et planteja generar preguntes, no? Ens transformem d'aquella pedagogia de la resposta a aquella pedagogia de la pregunta. I això suposa un repte per a tots, alumnes i educadors. A l'escola fem moltes accions per treballar la ciutadania global, però totes aquestes accions no tenen cap sentit si no arribem a que l'alumne sigui el protagonista d'aquest canvi real. Nosaltres fem com a docents la proposta i els alumnes han d'escollir què fem, com ho fem i si aquest projecte que volem fer serveix per a aquest canvi que volem aconseguir. Això és fonamental, la participació activa de l'alumnat. Estàvem fent unes llibretes reciclades amb roba, amb corda i amb papers. Estem fent una llibreta reciclada per nosaltres i per tenir un món més sostenible. Jo penso que els alumnes estan en un procés d'esdevenir ciutadans, no? I per tant, d'alguna manera, el repte és fer-los conscient i alhora també estirar-los a que aquest encàrrec una mica de la humanitat, no? De ser ciutadans i exercir com a tals, doncs no només ho sàpiguen teòricament, sinó que visquin aquesta ciutadania com un fet quotidià, no? Que això passa doncs, per una mirada crítica, passa per un ser conscient de quina és la pròpia realitat més enllà doncs, dels estudis, de la família, dels amics. La vigència del discurs del pare Roper és total, perquè sembla que l'oblit de l'altre pot estar de plena actualitat, per desgràcia. És a dir, no té sentit la meva realització si no és la nostra realització com a societat. I, de fet, la construcció de la felicitat i d'un projecte de vida és sempre amb altres. Ens fa falta persones amb coneixement crític de la realitat, persones actives i compromeses amb els canvis socials. Per molts dels nostres alumnes, l'educació és la seva millor herència. La construcció d'aquest futur, d'aquest món millor, per molts d'ells depèn d'aquesta educació. I clar, per mi és una responsabilitat, perquè per ells sóc un referent. Hem baixat la potència i hem posat més el llit perquè al perdre la potència no va tan ràpid. I llavors jo recomanaria que fos 4,2. Provem-ho.
ens cal una aproximació pedagògica transformadora, vinculada a l'acció, centrada en els nois i noies, i també interdisciplinar, que trenqui els límits entre disciplines i també entre àmbits, que toqui l'escola i el foraescola, aprenentatge basat en projectes, aprenentatge servei. En quins nivells o àmbits de la vida s'ha de fer present la ciutadania global? Doncs realment en tots. És a dir, ha de formar part de la cultura de l'escola, si no, no ens fem creïbles. Ha de formar part també de les polítiques de l'escola, on posem les prioritats, i lògicament a la pràctica, a l'aula, a la pràctica educativa. Presenteu ara el vostre treball del sentit de la vida, les persones que ho han entrevistat. Ha sigut una font d'aprenentatge bastant diferent i bastant interessant. Normalment no acostumem a tenir aquest tipus de converses amb la gent i jo crec que ens ha obert com una porta. I em va semblar curiós i interessant doncs, saber una mica que l'opinió del meu pare i parlar una mica amb ell d'això. Més enllà de les activitats que podem oferir al voltant d'aquestes quatre parets, doncs també se'ls proposa als alumnes de poder incloure el món a partir de diverses exposicions, activitats, fins i tot doncs, presències polítiques o culturals, que puguin també després recollir-ho i ho puguem recollir des de l'aula. No? És a dir, d'alguna manera, que l'aula no sigui un búnquer, sinó que també sigui una finestra oberta al món. No? Aconseguim arribar als alumnes sempre escoltant-los. Escoltant-los i, sobretot, demostrant que les propostes que els fan arriben a termini. Cap projecte pot acabar una prestatgeria. No té sentit la nostra missió educativa sense un diàleg amb la cultura, sense un diàleg amb la justícia i sense un diàleg amb les altres religions. Cadascú és diferent, però cadascú té les seves fortaleses i entre tots intentem construir doncs, això, doncs, un món millor, un món més just. Volem que els nostres nens i nenes tinguin dret a somiar.